En aquest vídeo veurem quins són els elements principals d'una equació. L'element més important és la incògnita. Sense incògnita no hi ha equació. En aquest cas, la lletra escollida per ser desconeguda és θ. D'acord? Pot ser que una equació tingui més d'una incògnita, però si volem resoldre-la amb una sola equació, només necessitem una. D'acord? Després tenim el concepte de membre. Sempre n'hi ha dos. Un abans de l'igual i l'altre després de l'igual. El que està abans de l'igual se li diu primer membre. Són les operacions que estan abans de l'igual. I el segon membre són les operacions que estan després de l'igual. Després hi ha el concepte de terme, que són cadascuna de les coses que estan separades per signes de més o menys. D'acord? Totes aquestes unitats que estan separades per signes de més o menys són termes. Si els membres es separen per un igual, els termes es separen per el signe de més o de menys. I per últim, el grau. El grau és la potència més gran a la que està elevada la variable o incògnita. I fins aquí aquest vídeo curt. Espero haver-vos ajudat.